L'any 98 tot el món sabia que l'aqüífer del Carroig no tenia caudal. Tot el món ho sabia. La Mancomunitat els ho va comunicar, no van fer ningú tipus de cas. I efectivament se gastaren 60 milions d'euros perduts en els pous de la Garrofera i quan tragueren la primera extracció d'aigua secaren els ullals del riu Vern, sí senyor, i per això va ser per lo que canviaren de projecte. I això passa en 2005 i vostès mos amagaren als veïns i veïnes de la Ribera que això havia passat fins al 2008. 3 anys enganyamos als veïns i veïnes de la Ribera. Ja està bé, senyor secretari, ja està bé. En 2008 és quan ens plantejaren que ahir no havia caudal i que anaven a plantejar el tema de la potabilitzadora. En 2008. 3 anys enganyamos amb un mutisme de lo que estava passant en allò que nosaltres els havíem previngut que anava a passar. I la Mancomunitat de la Ribera va buscar experts i no parlàvem per parlar quan apuntàvem a la Generalitat què és el que anava a passar. Perquè a vostès la Ribera no els importa com els importaria València Ciutat si aquesta problemàtica fora de València Ciutat. I mire, acabe, senyor secretari, en la Ribera no aguantem més. Hem aguantat dècades la problemàtica dels nitrats i ara el problema dels pesticides. Quin serà el pròxim poble en caure?